Parc, Creu Roja i l'Ajuntament de Vila-seca signin aquest acord implica que ciutadans i ciutadanes que es troben en situació de vulnerabilitat podran tenir tot un programa de millora de les seves competències, d'un suport psicosocial i, el més important, que treballem activament entre tots els sectors perquè tinguin una feina. Avui, signant aquest conveni, ho fem amb la determinació de treballar junts per assegurar que tothom tingui l'oportunitat de viure una vida digna i plena. Home, per nosaltres és reforçar tot el que és unes polítiques de sensibilització, de reincorporació al món laboral de persones que estan en una situació de màxima vulnerabilitat i en aquest sentit establir aquest tipus de col·laboracions amb el món privat a banda de les pròpies polítiques públiques que genera l'Ajuntament crec que és un cercle que es retroalimenta en positiu i per nosaltres projectes d'aquest tipus són estratègics i són molt bons. Aquest és el compromís d'Agbar a través del seu pla director d'acció social i que estem molt contents i orgullosos de desenvolupar el programa ONA a la ciutat de Vila-seca.